Noia, sabeu amb qui he quedat avui? No! Amb el Jordi! Sí, no ens havies dit res! I què, aquesta nit? Doncs ja et pots posar protecció. Què dius? A veure, si vas en compte no passa res. Bla, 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 bla. Perquè hi ha coses que no canvien. Desperta amb nosaltres. A partir del 14 de novembre, al Teatre Gaudí de Barcelona.